Estan molt pendents de la situació a l'est d'Alep. Un nou acord entre l'exèrcit sirià i els rebels ha permès començar a evacuar els milers de persones de la zona assetjada de la ciutat. Després del primer intent fracassat d'ahir, les dues parts han acordat un alto el foc que Turquia denuncia que s'està vulnerant. Una desena d'ambulàncies i una vintena d'autocars formen el comboi que ha traslladat els primers civils i combatents de l'est d'Alep. Es calcula que faran falta 3 dies per evacuar totes les persones que volen sortir de l'est de la ciutat. 9.000 civils i 4.000 combatents en les seves famílies. Soldats de l'exèrcit rus han obert un corredor humanitari i es vigila l'operatiu des de l'aire. S'ha obert un corredor humanitari de 21 quilòmetres per traslladar els evacuats cap a la ciutat d'Idlib, al nord-oest de Síria. Rússia utilitza avions no tripulats per monitoritzar com els rebels i les seves famílies són traslladats en els 20 autobusos i 10 ambulàncies que formen el comboi. La confusió envolta l'evacuació. Algunes fonts asseguren que el que en principi pareixia fum de combat són incendis causats pels rebels que han cremat les seves casernes i municions abans d'abandonar la ciutat. Després del primer intent fracassat aquest dimecres, les dues parts han acordat un alto el foc que, segons Turquia, s'està vulnerant. És una vergonya per al món, ha afirmat el ministre turc d'Afers Europeus en una intervenció en directe per una cadena turca després que els rebels han denunciat que el primer comboi que havia intentat sortir d'Alep ha estat tirotejat i ha hagut de tornar. Algunes agències informen que el tiroteig l'han protagonitzat milícies xiïtes sota comandament de l'Iran. 4 persones haurien mort en aquest atac.